La banda sinfònica de la Societat Ateneu Musical participa el diumenge al certamen de bandes d'Altea, un dels més prestigiosos del país. Si la banda guanya en aquest certamen, tancarà un any d'èxit en el que també ha guanyat el certamen de València. És a més molt important per a aquesta societat guanyar en aquest certamen perquè de fer-ho seria el tercer primer premi que aconseguís en Altea, el que li atorgaria la batuta d'or al seu director Vicent Soler. Per això la banda està treballant de valent i aquests últims dies està assajant així a la sala multiusos del mercat. El repertori, en principi, l'obra obligada es diu 1889, és de Salvador González, està dedicat a la Societat Musical d'Altea, i l'obra lliure portem la que portarem també a València, que és Bocetos de Cullera, de Gregori Frix. I això és el repertori, la banda estem treballant. Sempre és un certamen un poc més complicat perquè n'hi ha més poc de temps per treballar, perquè no com en juliol, que els professionals estan a millor 15 dies, ara hi haurà qui vindrà a un ensaio i tal, però bueno, anem a tirar avant. Sí, és un bon premi, jo pense que després del de València, pues, jo pense que en bandes grans, salvant el de Cullera, que és importantíssim, però per bandes grans d'Altea és el més important, i indiscutiblement nosaltres després de guanyar en València hem d'intentar guanyar en Altea, i jo pense que la banda està bé. Sí que és veritat que no hi ha ninguna banda valenciana, però és que les bandes, per exemple, com la portuguesa o la gallega, són bandes que, de veritat, hem que tindre molt de cuidado, eh? Sí, jo que sé, a més per mi ja és el últim certamen, jo ja, este és el certamen que penso despedir-me ja, i bueno, i espero que tot isca bé, més que tot també per la societat, perquè estem molt il·lusionats i bueno, anem a intentar traure a sobant. Bueno, home, primer este certamen és per mi molt important perquè com és la tercera vegada, si el poguera guanyar, pues, tindria com a colofó a la meva carrera pues, la batuta d'or. No? I després ja, no? Jo el que vaig a fer, per supost, jo pense que s'ha cobrit una etapa, tinc molt bons amics en Cullera, i, però jo crec que és convenient que jo ja pues, deixi la societat a partir del mes de juliol i bueno, després dedicar-me a la banda municipal de Badajoz, que és on tinc jo el meu lloc de treball i que de veritat pues, la tinc un poquet abandonada per estar sempre per Cullera, i senzillament és això. Sí, sí, no, extraordinari la col·laboració i sempre, com en totes les bandes, sempre costa els ensaios, perquè hi ha molta gent que és de calçar-se a les 4 del matí per anar a pescar o per anar a treballar a l'horta, no? Però molt bé, la gent disciplinar i va molt bé, molt bé. I estic seguríssim que anem a fer un extraordinari certamen, seguríssim, eh? El que passa és que, claro, tot això del certamen ja se sap moltíssim que hi ha 4 bandes que totes van a luchar i totes van a defendre el seu patrimoni musical, cultural, no? Però estic seguríssim que l'Ateneu de Cullera farà un extraordinari certamen. Després de l'experiència de València, la veritat és que és un certamen, no dic que tingui la mateixa importància, però pareguda, perquè és internacional també, evidentment, i té moltíssima importància, quasi tanta com la de València. El de València està considerat el millor certamen del món, doncs este és un dels que ho fem, no? I després de l'experiència de València, doncs en Llerbet estan més relaxats, més relaxats. La veritat resulta prou més complicat perquè estem en unes fetges que la gent treballa, tenen, la gent que està fora ja posicionada de molts anys, tenen fills, van a escola, estan en exàmens, resulta molt, molt més complicat que el certamen de València. La veritat és que jo no pensava, perquè com a president no he viscut mai este certamen, no pensava que fora tan complicat arreplegar a la gent per este certamen. És, jo crec que prou més complicat que per al certamen de València. Ha participat 3 vegades i les 3 les ha guanyat, cosa que en el 2008 tinguerem el premi del Corbatí d'Or, que és quan guanyes 3 vegades consecutives, i el que sí que està pendent de guanyar en guanya per aconseguir un triomf, un diploma extraordinari, és el director, que la tercera vegada que aconseguís un primer premi per part de direcció té la batuta d'or. No els ha guanyat tots l'Ateneu només n'ha fet un, però ja han participat en un altre certamen en el TEA, crec que, si no recordo mal, era la banda de Silla que guanyà, doncs si guanya un any serà també la tercera, l'altre serà la quarta vegada, i evidentment, com tu estàs dient, és un any que molt volcàrem, bueno, que molt volcàrem el 2013, que tots sabem que tinguérem la desgràcia de quedar-nos en el sorteig, no? Teníem clar que volíem anar, després de la feina de València creiem que teníem una part de feina molt important del Barça per si, i creguérem convenient
intentar repetir el del 2008, que en el 2008 ja ho aconseguirem. Seria una cosa històrica, si ho podrem aconseguir, pues, les dues últimes vegades de participació en certamen, València i Altea, si ho podrem guanyar, pues, seran quatre primers premis. Crec que seríem l'única banda, per lo menos baix en coneixements del món, que hagi pogut fer això a dies d'avui.